Em dic Pepe Beunza. Quan tenia 20 anys vaig conèixer la comunitat de l'Arca a França, fundada per Lanza del Basto, que era un deixeble de Gandhi, y vaig signar la declaració de la Internacional de Resistentes a la Guerra, que dice que la guerra es un crimen contra la humanidad, por eso voy a luchar contra la guerra, no participaré en ninguna guerra y lucharé contra sus causas. A partir de aquí he dedicat la meva vida a la lluita per la pau, a la defensa civil i a evitar que el món continuï fent guerres. Per això em vaig negar a fer la mili, vaig tenir 2 consells de guerra i em van condenar, i quan vaig continuar estudiant tot això vaig veure com era la història de la guerra. Val la pena dir que a la Segona Guerra Mundial van morir 40 milions de civils i 20 milions de militars. A partir d'aquí, qualsevol persona una mica assenyada hauria de pensar que hem de buscar una altra forma de resoldre els conflictes, perquè això és un desastre total. I llavors, estudiant les teories de la defensa militar, ja sabeu que els soldats i els exèrcits diuen que es defensen, han inventat una teoria de la defensa que es diu la destrucció mútua assegurada. Això vol dir que es defensen proposant que destruïm tots. L'enemic no ens atacarà perquè el destruirem i nosaltres també destruiran l'enemic, total que acabarem tots morts. Llavors, qualsevol persona lògicament ha de buscar altres formes de defensa. Els no violents, que portem temps ja preocupats per aquest tema, estem treballant el que es diu l'autodefensa civil no violenta. I és dintre d'aquests paràmetres d'actuació que busquem les formes de resoldre els conflictes i de procurar que, si tenim una invasió, puguem respondre d'alguna manera. Sí que hi ha força material. Fonamentalment hi ha aquests 3 llibres, l'Antigolpe de Gonzalo Arias, que ho explica molt bé. Tenim el manual de dissuasió civil no violenta en català, aquest fet per Martí Olivella, i Autodefensa no violenta, també fet per Martí Olivella. Aquests 2 són d'editorial Montaver i el del Gonzalo Arias és de l'ICIP, que allà es pot trobar. La introducció està feta en català, però el llibre està fet en castellà. I a partir d'aquí hem de treballar aquest tema per evitar que el món pugui destruir-se. La idea del militar és que hem de dedicar molts diners a crear armament, a comprar armes atòmiques, a fabricar armes atòmiques, i això ens porta al desastre total. Per això estem treballant aquest tema i animem a tothom a participar en aquestes campanyes i a estudiar el que seria l'autodefensa civil no violenta per evitar la destrucció mútua assegurada.